Estem avui ací per presentar el dispositiu de transport públic especial per a la Magdalena 2016 i la principal novetat és que per primera vegada durant 5 dies hi haurà transport públic a la ciutat les 24 hores del dia, que seran el primer divendres 26, coincidint amb la festa de les Paelles de Luchi de 25 aniversari, dissabte 27, diumenge 28 i el segon cap de setmana divendres 4 i dissabte 5. A més, la resta de dies entre setmana n'hi haurà servei de transport públic fins a les 3 del matí i l'últim diumenge fins a les 2 del matí per poder gaudir en tranquil·litat del Magdalena Vítor i després poder tornar a casa en transport públic. En horari diur, les línies funcionaran habitualment conforme ho fan i per a donar servei les 24 hores al dia hem fet un dispositiu especial nocturn que tindrà dues línies amb una freqüència de 30 minuts cada línia. Les dues línies que s'han elegit són dues línies bàsiques, una que abarca l'eix est-oest de la ciutat, com és la línia del tram, que la podem veure en pantalla, i l'altra línia que abarca l'eix nord-sud de la ciutat, que és una línia similar a la línia 1 de transport públic habitual.